acció. Ens estem aproximant a la zona antiga on estava situat el Somorrostro. Veiem les Torres Bessones, que ens anem aproximant, i aviat veurem la dedicació a la platja del Somorrostro. Bona tarda, estem començant la drecera que ens portarà cap a la nova platja del Somorrostro, en honor a aquelles persones que van viure a les antigues barraques de l'antic barri. De fons observem les Torres Bessones de Barcelona. Allà mateix està el nucli central del que va ser el Somorrostro. Mira. Dime. Mira. Sí. Pues todo esto de aquí, todo esto de aquí era. Aquí veiem la zona del Somorrostro. Aquí. Aquest era un honor que calia per la nostra estimada ciutat de Barcelona. ¿Y usted qué hace por aquí? Nada, aquí que hemos pasado ¿Qué ha pasado? ¿A poder ver la placa? Han dicho que han puesto la placa nueva por aquí, pero no. Sí, hombre. Es que esto es la historia de Barcelona, Vale. Aquí vino mucha inmigración desde Andalucía y vino aquí a Barcelona y se estableció. Y van ser nous catalans benvinguts. ¿Y usted cómo se llama usted? Javier, ¿no? ¿Y de qué barrio es? De Badalona. De Badalona, muy bien, ¿no? Es un ciudadano de los alrededores. Però tu imagina't on estan les cases, que això amb quatre onades s'emporta hasta la casa. ¿Y qué decían? Que hacía incluso olor, ¿no? Que per les nits tenien que fer foc. Tenien que fer foc, però ja no pel fred, sinó per l'olor que desprenia de les fàbriques. Perquè ja havia la torre del gasóleo, que està por ahí. Això vull dir, de què devien ser? La torre de l'aigua, no sé de què és. Ah, sí, la torre de l'aigua, és allò d'allà. Mira, però la torre de l'aigua. Sí, està allà. Però sí, és que l'han passat i dic, em sembla que és la torre de l'aigua, però de la de l'aigua per què? Bueno, aquí estem a la platja del Somorrostro. Fem aquí una visió de la ciutat de Barcelona. Veiem aquí les Torres Mafre, tota la resta d'edificis, i al fons a l'Hotel Vela. ¿Tantos años acostumbrado de pequeño de que no había playas en Barcelona? ¿De que todo era industria? A ver, solo había la Barceloneta. Solo había la Barceloneta, que yo sepa. De França, però això ja és un capítol ja passat que trobareu a TV Rankiac.